cosa bo. Sí, sí. Anem, anem. Ja ens venen a obrir, eh? Ens venen a obrir, avui sí, eh? Molt bé, ens donem les manetes, Chloe, amb el Martí i amb el Jan. Molt bé, doneu-vos les mans, mira que apanyada que ha sigut, molt bé. Vull dir que has fet tu sola, no és tan fàcil com feia. Molt bé, i ara de tres seiem al terra, amb molt de compte. Una, dues i tres, el cul al terra. A veure, Jan, com ho fas? Que ho diem? Molt bé, que faci alguna cosa. Sí? Amb la tablet li direm... Perquè no et pots seure com nosaltres, Darwin? A veure... Ui, s'ha assegut una miqueta i després s'ha anat cap a dalt. Que bé! Una altra cosa, a veure què fa, a veure què podem fer més... Ui, ui, què ha passat? Ui, què li ha passat? No passa res. Perquè diu... I després tornarà al final de la classe. Vale? A veure com li dieu adeu. A veure com li diem adeu, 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 adeu. I ara ell se'n va i us diu adeu i després tornarà, d'acord? I diem go! A veure si podem dir go! A veure, Chloe, go! Molt bé, anaves molt, molt bé. Quina vergonya. Cliquem. Ui, que triga. Ui, ja! Quina que m'entrega! Ai! Molt bé! Go! A veure... Go! Molt bé, Chloe! Molt bé, Guillem! Molt bé, Janís! Go! I cliquem aquí... I cliquem al verb per dir go... I va cap a mi? Ai! Ara se'n va així com feies tu! Cap endarrere, Jan! Molt bé! Ara què volem? Que vagi cap endavant! A veure, cap endavant. A veure, Jan, cap endavant. A veure, Martí, cap endavant. Molt bé. Anem a la flatxeta cap endavant. I què diem? Go! A veure? Molt bé, go! Molt bé, Chloe, molt bé. I va cap endavant. Ho provem? Sí, us agradaria provar. Vale, Martí? Per anar cap endavant hem de clicar aquesta flatxeta d'aquí. A veure com ho fem. Cliquem aquí, Martí, cliquem, cliquem aquí, a veure com ho fas, vinga, va, clica, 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 molt bé, i què diem amb el Martí? Go! Vinga, Martí, que ho farà superbé. Com t'has d'anar cap endavant? Com feia el Jan? Chloe, cap enrere, a veure com ho fas, cap enrere, cap enrere, a veure Olivia, cap enrere, a veure Martí, com ho fas, cap enrere, cap enrere, molt bé, i per anar cap enrere, on hem de clicar, Olivia? Cap endavant o cap enrere? On hem de clicar? Cap enrere, no? Sí? Molt bé. A veure, cliquem aquí. Clica, clica, amb el dit. Amb el dit. Aquí. I què diem? Go! Molt bé, Guillem. Clica, Olivia. Clica el go, el color verd. Aquest d'aquí, d'acord? Clica, sense por. Aquesta és la Chloe, que ja has dit Olivia. Ai, Chloe, perdona. Clar, ella no feia cas. Ui, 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 molt bé, anar a l'Olivia, aquí, aquí, ara cliquem aquí. Molt bé, que bé, ja. I diem go! I cliquem aquí, el color verd. A veure, clica aquí, sense por, Jan. Que bé, ara que passa... Un aplaudiment a Jan! Molt bé! Ara, Jan, tanquem una mica les cames i diem go! I cliquem al verb. Go! Ai, que s'apropa! Molt bé, no, no, una altra vegada no. Un aplaudiment al Guillem! Superbé! Sí? A veure, cliquem aquí, que t'ajudo. Cliquem aquí a la flatxeta. A veure com ho fem amb aquest dit. Hem de clicar a la flatxeta. I diem go! I aquí ho ve. Però que bé que ho ha fet l'Olivia! Molt bé, Olivia! Superbé, Olivia! S'ha apuntat superbé que te ve! Molt bé, ara, Janís, en comptes d'anar cap endavant... Molt bé, així que feu així... Anar cap enrere, cap enrere, cap enrere, cap enrere... Llavors hem de clicar enrere, la flatxeta d'enrere... A veure, cliquem...
I cliquem al mig i diem go! Ai, puja, li diré. Què bé, Janis! Dos, tres. Hem de clicar tres vegades endavant. Un, una altra vegada. Dos, una altra vegada. Tres, i ara ja. Go! A veure, clica el verd. Ui, ja. Arribarà o no arribarà? Un, dos, tres. Ui, molt bé, la pròxima, Janis! Janis, ha arribat superbé al Martí. Hem de comptar. One, feu anglès, no? Sí. Two, three, un, dos, tres. Molt bé, Olivia, cap endavant, a veure, tota l'enrere. Sí? Molt bé. Un, una altra vegada, dos, i que el Martí arribi al seu símbol. D'acord, Martí? Molt bé, hem de comptar un i dos. Molt bé, aquí, una vegada, i una altra vegada més. No. Una altra vegada més aquí, a veure. Molt bé, i ara cliquem al go! Molt bé! Un. Oh, que bé! Mireu, ha arribat el seu símbol. Voleu arribar també al símbol del Martí? A la granota us agradaria, Chloé? Sí? Us agradaria arribar al frog? Sí? A veure. Jan, hem d'arribar aquí també, vale? Sí? A veure, dos cap endavant, un i dos. A veure, un. Molt bé, i un altre més, com ho diu ell?